que m'ha enviat en Jordi perquè sabia que es feia aquest sopar, que diu, gràcies amics per ser aquí. Diuen els entesos que el color groc genera un sentiment positiu a la ment i avui podreu afegir segur que també el paladar. Gràcies a Sempruniana i a tots els col·laboradors que teniu els seus noms a la carta com els vins d'herència al test. L'Ada sempre sorprèn, l'Ada és valenta i no té por de fer coses diferents. Segur que això és pel qual els seus amics sempre volem tenir-la a prop. La vida, aquesta aventura que cal viure. Desitjo de tot cor que gaudiu d'una bona vetllada. Per nosaltres, els presos polítics, saber-nos units ens reconforta enormement. Fem-nos companyia a tota hora, gràcies per no defallir. Us estimem infinit i gràcies a l'Ada per ser com ets i bon profit a tothom. I jo voldria afegir una cosa, fa 17 anys que conec a l'Ada i 17 anys o més fins i tot que havia vingut a aquest restaurant on he viscut, podria dir, els millors moments de la meva vida i també els moments més importants, perquè el primer dia que el Jordi va anar a l'audiència, quan es va acabar tot, que a més vam sortir d'allà sabent que la jutge deia que el pròxim dia prendria mesures cautelars, vam seure on hi ha aquesta taula gran, hi havia una taula petita, i el Jordi estava assegut on hi ha aquesta senyora que estic assenyalant, i jo d'esquena. I recordo perfectament la conversa perquè em va dir, bueno, Txell, ara sí que ja has d'estar preparada perquè entrarem a la presó. I vaja, va ser una conversa bastant bèstia perquè em presentava una mica com serien els nostres mesos futurs, que de moment s'estan complint. Jo agraeixo a tothom la solidaritat que mostreu i també que aneu a casa tranquils tots vosaltres i feu extensiu als vostres amics de la gran dignitat que teniu tots. Molta gent diu que se sent culpable, molta gent ho deia la Susana, que el metro l'abracen, molta gent se'ns acosta plorant, però no, el que heu de fer és anar amb el cap ben alt pel que heu demostrat, per com demostrem entre tots aquesta espècie de xarxa, no? Potser a nosaltres directament no ens podeu ajudar en la nostra vida quotidiana, però crec que esteu demostrant el vostre valor, la vostra talla humana, i això com a poble diu molt de nosaltres i hem d'estar molt orgullosos d'això que estem fent. Jo també he de dir que moltes vegades estic a casa meva, penso en el Jordi, però també penso molt en vosaltres dues i en la Neus, que avui no és aquí, perquè penso que sou unes dones molt fortes. La Susana té tres fills amb unes edats doncs, complexes, adolescents, i vaja, tu també vam poder llegir a VilaWeb el que explicaves de les teves experiències personals, de quan nosaltres com a dones entrem unes hores a la presó, i us he de dir que quan entrem a la presó ja sents, per molt que estàs molt content perquè estàs veient a la teva parella i perquè fins i tot dos cops al mes tens la possibilitat d'aquests vis-a-vis, tens com un run-run, com una cosa a dins, perquè saps que allò és irreal. Al cap de dues hores et faran fora, hauràs de marxar, hi haurà algú que picarà la porta, que s'emportarà el teu home, i és com molt bèstia i et poses molt en la seva pell. I acabar dient una cosa molt important, perquè molta gent pot dir, no, és que l'Ada, per exemple, ha fet això i és així, perquè clar, és amiga meva, no?, per exemple, però és al revés, jo em sento amiga teva, Ada, i ho vull dir aquí davant de tothom, i agrair-te el que has fet, i jo sento una atracció per tu, però no perquè siguem amigues, sinó perquè ets una persona tan valenta i sempre t'estàs comprometent i estàs fent coses especials, que això és el que fa que jo vulgui ser amiga teva. I quan jo me'n vaig assabentar de les complicacions que havies tingut per fer un acte totalment positiu, jo sempre dic que la lluita que tenim no ha d'anar en contra de res i en contra de ningú, i que no hem de desacreditar ningú per defendre els nostres drets, tu em vas contestar, quan et vaig dir, Ada, em sap greu el que t'ha passat, no? Aquest espècie de petit assetjament, dic petit per treure-li força, perquè sé que has passat malament, em vas dir, és una pura anècdota al costat de tenir amics a la presó. Doncs t'agraeixo molt el gest que has tingut de reunir-nos aquí a tots avui aquesta nit.